doncs bona tarda. Tarda? Estem aquí reunits virtualment un altre cop, però bueno, estic molt contenta de poder-nos trobar perquè això és oficialment el meu desconfinament fase 1. Sembla que són les primeres persones amb qui tinc contacte més enllà del meu marit durant un mes. Per tant, em fa molta il·lusió poder moderar aquesta taula i relacionar-me socialment. Us començo presentant-vos, si no us sap greu. Començo per tu, Sebastià Benàsser, i t'he pres, de fet t'he robat, literalment, la frase que tens presentant-te tu mateix a Twitter, perquè m'agrada molt. Posa lector, periodista, escriptor, llicenciat en Humanitats, màster en Història del Món i torpe tecnològic. Totalment certa. Jo hi afegiré, però, un parell de coses, si em permets. Emprenedor literari, perquè des de, em sembla, el primer confinament, si no vaig equivocada, també tens una pàgina web de micromecenatges literaris amb entrepans de pernil i croissants de xocolata, que és tot molt llaminer. I editor, perquè ara ets editor d'Edicions Xandri, a part de ser el director ja de Lo Marraco Negre amb Pagès, d'editors. T'he robat també molt vilment dues frases, dos tuits, literalment, que a mi em van agradar molt. El primer és del 10 de novembre, per tant és relativament recent, que diu: la manera més barata de viatjar entre dos punts és amb un llibre. I més ara que si ho fas en un cap de setmana et poden clavar una morterada. A més, això ho acompanyaves d'una imatge de la portada de la teva nova novel·la, que es diu El rei de la Cerdanya, dedicada a aquesta figura que tots coneixíem pel nom del Rambo de la Cerdanya. Sí, en Martí Cots Sereta. Exacte. I una altra frase que no m'hi sento gens identificada, però que m'agrada que la comentis, és del 6 d'abril, aquesta. Dius, la cosa és que ningú hauria d'arribar a la universitat sense haver llegit L'illa del tresor i ningú n'hauria de sortir sense saber fer un bon sofregit. Jo la primera part la vaig complir, la segona no. Encara ara no els sé fer els sofregits. Però bueno, ja arribaran. Et puc fer un màster. Vens a casa i sortiràs sabent fer sofregits. No pateixis. És una assignatura de fàcil aprovació, però que molta gent encara suspèn. I la part de l'illa del tresor també queda suspesa amb molta gent o anem millor? Basta veure els índexs de lectura. El 17% dels estudiants universitaris no llegeix ni un llibre a l'any, inclosos els manuals de les seves assignatures. Encara em deprimiré. Mira, jo soc professora de literatura. Que trist. No, que trist no. Quina heroïcitat. Montse Cabanes o Maria Sardans. Que hi ha Com vulgueu. Pot ser que se m'escapi algun Maria pel mig, o algun Montse, ja no ho sé. Totes dues coses m'estan bé. Montse Cabanes o Maria Sardans en el pseudònim. És escriptora, nascuda a Porreig, però viu actualment a Gironella. Des que era una nena que llegia a tota hora, almenys això diu, i escrivia històries de ficció. Va estudiar biblioteconomia i guions audiovisuals, però sempre ha treballat en el món de l'empresa. Primer el sector tecnològic i després, i em sembla que actualment, el sector de la moda i el luxe. Sí, encara hi soc. Jo també t'he espiat per xarxes socials i no he trobat gran cosa, però sí que he trobat un perfil d'Instagram de la Maria Sardans en què he vist el teu llibre L'Àngel Negre voltant per diferents llocs del món, especialment a Catalunya, perquè encara també és un llibre una mica confinat, però que ja desconfinarem ben aviat. Sí, vaig començar la pàgina web de Maria Sardans i l'Instagram de Maria Sardans quan va sortir el llibre, i com que hem estat confinats, no ha quedat més remei que anar-ho empantant des de les xarxes socials, intentar que la gent t'ajudi. Molta gent va començar a fer-ho i vaig pensar, mira, és una bona manera d'entonar a conèixer el llibre. I sí, hi ha hagut algunes persones que ho han anat fent. Molt bé, molt bé. Molt interessant el perfil, Molt curiós això de llibres que viatgen. Ja ho deia en el seu tuit, que és molt més fàcil avui en dia viatjar amb un llibre que no pas físicament, degut a la pandèmia, evidentment. Home, i tant. Bueno, sempre potser ha estat més fàcil viatjar amb literatura. Més barat o segur. Exacte. Això seguríssim. I accessible, si més no per les biblioteques, ho tenim fàcil. Oh, i tant. Bé, doncs ara sí, endinsem-nos en els llibres que venim a parlar. Començo per tu, Sebastià. Presentem Un altre dia antic, un llibre ambientat a Portugal, tot i que també hi ha una part on menciones Palma.
Aquí ens presentes ja d'entrada un assassinat d'un advocat que mor a trets i la investigació d'aquest assassinat per part de dos policies, el Joao Daluz i el Zé Coelho. Jo no sé gens de portuguès, per tant no sé si ho estic pronunciant correctament. Bé, una persona que té un cognom com Van Nassa, tan impronunciable, és igual si pronuncies bé o malament els seus personatges. Vull dir, en realitat hauries de fer-ho en nasal i fer Joao. Vale. Ui, no arribo a tant. I hauries de fer també la L portuguesa pel Coelho, fer Coelho. D'acord, ho intentarem. Tu mateixa, no pateixis. Bé, doncs, ens trobem amb aquest panorama d'aquest advocat mort, però a més, aquí, en tota aquesta trama, jugues amb una segona trama, que és la d'en Jack l'Esbudellador de Lisboa. Jo no coneixia aquesta història, he de dir que sóc ultrafan d'en Jack l'Esbudellador original, i després d'haver llegit el teu llibre em vaig haver d'empassar tota la Viquipèdia del carnisser de Lisboa, perquè vaig descobrir que també se'l deia el carnisser posteriorment. Coses de la premsa, imagino. Bé, hi ha hagut dos carnissers de Lisboa, en realitat. Calla, encara tinc més feina, doncs. Sí, tens més feina. Sí. El primer carnisser de Lisboa era un agent de la PIDE, de la policia política portuguesa, i se coneixia com el carnisser de Lisboa per les seves tortures en els dissidents, bàsicament, del Partit Comunista, que durant la dictadura de Salazar i després, durant els pocs anys que Marcelo Caetano va succeir-lo al poder, fins a la Revolució dels Clavells, doncs va estar exercint com si fos uns germans creix de Portugal, perquè ens entenguem. I després el carnisser de Lisboa, Jack l'Esbudellador portuguès, és un senyor o senyora, no ho sabem, encara no s'ha descobert qui és, que va assassinar a 5 o 7, no se sap també si són 5 o si són 7, prostitutes a Lisboa l'any 93, bàsicament, totes elles seropositives, i hi ha sospites que pogués ser algú que s'hagués contagiat del virus de la sida tenint relacions sexuals amb elles, però hi ha moltes incongruències i fins i tot podria ser també, diuen, que fos un camioner perquè va haver-hi altres casos de morts molt semblants a les de Lisboa en diferents prostitutes a diferents carreteres europees mesos després. I podria ser que fos la mateixa persona. És un cas no resolt. Carles Porta potser pot fer un especial cap a Lisboa. Estaria bé, eh? Exportem en Carles Porta a Lisboa. De fet, tu mateix comentes que en aquest llibre uneixes dues de les teves grans passions, que són Lisboa i la novel·la negra. Jo no he estat mai a Lisboa, bueno, sí que hi he estat a través del teu llibre, per tant, sí que es pot viatjar a través de la literatura. Què té Lisboa que et transmeti tot això que et transmeti, que el puguis arribar a portar fins i tot a dintre d'una novel·la negra? Bé, d'entrada té els portuguesos, no? I els portuguesos són una gent fantàstica perquè tu entres en un lloc i dius bon dia i ells et diuen bon dia encara. No sé si heu provat de fer-ho aquí, com a mínim a Barcelona, això fa molt de temps que ja no existeix i per tant, diguéssim, aquesta sensació d'estar a una gran ciutat però que a vegades és petita i d'estar en una ciutat en decadència. En decadència, però una decadència que du molt de temps, no? Vull dir que van arrossegant des dels temps en què els diners arribaven allò a dojo, de l'or del Brasil, i que un dia va deixar d'arribar i va començar una pobresa una mica congènita. De fet, hi ha un escriptor, el Julio Llamazares, que escrivint de Trás os Montes, que és una regió a mig camí entre Lleó, Castella, Galícia i la part nord de Portugal, diu que és una de les zones més pobres, desconegudes i abruptes d'Europa, que si algú vol viure una aventura real no cal anar a buscar grans coses pel desert del Serengeti, que allà mateix les pot tenir sense sortir de casa en menys d'una hora en cotxe des d'alguna ciutat civilitzada de la península Ibèrica. Vull dir, i això, aquest caràcter portuguès encara hi és. I l'altra cosa és que Lisboa és una ciutat, per exemple, que és una capital important d'Europa, però té 7.000 edificis buits que cauen a trossos i té aquesta decadència que d'alguna manera és la gràcia de la ciutat, és que hi hagi aquesta decadència. És una ciutat on, per exemple, estant en el sud, és la ciutat en què més gent mor de fred cada any a l'Europa dels 15. No? Perquè la gent és molt pobra, no pot pagar les calefaccions, només pot encalentir una habitació. Vull dir que té grans contrastos a dins d'ella mateix. I, per exemple, fixeu-vos que els futbolistes molt ben pagats,
no? Els hi paguen 40... O sigui, un fitxatge molt car és un fitxatge de 40 milions d'euros. I aquí un fitxatge molt car d'un futbolista és un fitxatge de 200 milions d'euros, no? Sí, ja veig. Tonalitats de grisos, no? Sí, moltes. Montse, en el teu cas ens trobem amb un llibre, L'Àngel Negre, en què ens parles d'una rica hereva, la Valentina Palau. L'acció comença a Osona i potser lo interessant de l'inici d'aquest llibre és que ens trobem amb ella, que és una mossa d'esquadra, però que anem descobrint d'on ve, perquè és una rica hereva d'una família molt important catalana. No entenem per què una rica hereva s'ha de convertir en mossa fins que ella doncs, va tibant una mica els fils de la seva pròpia història i ens els va explicant, no? I aquest llibre precisament és el primer cas criminal de la Valentina Palau, tot i que li cau una mica a contracor del cos oficial dels Mossos, no? Per dir-ho d'alguna manera. Sí, és un llibre que comença amb el personatge, que el personatge s'ha d'explicar molt bé, perquè és un personatge que realment té molts diners i ens crea com una dicotomia, no? Allò que dius, aviam, què hi fa aquesta senyora fent de mossa d'esquadra. Aleshores, al principi el treballo molt. I sí que és cert que comença a Osona, que comença una mica en el món rural, on hi ha un assassinat i que també és un cas sense resoldre. Una mica el fet de començar a Osona és perquè jo volia que se situés en una zona rural i en una zona que a mi m'agrada molt i que conec molt bé, no? I Vic és un lloc que penso que pot donar molt de joc amb una persona que es mou entre Vic i Barcelona en la seva vida, en el seu dia a dia, però que pot sortir, pot fer el que vulgui i que, de fet, és que ni tan sols necessita demanar permís a ningú, perquè té potencial per fer molt més del que poden fer els Mossos d'Esquadra. Clar, potser la clau del personatge principal, la Valentina, és que, almenys això és el que potser jo em vaig treure del llibre, al principi del llibre la considero una dona alliberada. Ella portava una càrrega en forma de marit, en forma d'una herència molt important, i ella, al rebel·lar-se en contra de tot això, se sent alliberada. Però alhora torna a ser esclava del món aquest de luxe del que ella ve perquè té aquesta necessitat imperant de resoldre el que està passant, no? De demostrar que ella pot fer-ho. Sí, una mica el personatge, el fet que tingui diners s'imbueix en tota l'acció. Aleshores, ella no és que es rebel·li contra el seu món de diners, es rebel·la contra el que li ha passat, es rebel·la contra la persona que ella ha sigut fins a aquell moment, perquè es va explicant, es va veient el tipus de persona que ella era, i que ella arriba un moment en què decideix que això no l'ha portat enlloc i, per tant, per error, segurament, per a les raons equivocades, es fa mossa d'esquadra. I n'és conscient, però com que no sap què fer, de moment s'hi va estant, fins que troba l'assassinat. I quan troba l'assassinat de Vic, se li desperta la pessigolla de voler investigar, de voler saber, i llavors veu el potencial que de fet ella és que no hi dona un valor especial als diners perquè ja sap que en té. No és que estigui pensant en els diners constantment, és que, de fet, a vegades se n'adona que no els està utilitzant correctament. O sigui que és una mica... No, està bé, perquè veus també una mica les cares de la moneda, que no només en té dues, en aquest cas, sinó que n'hi ha més d'una. Sebastiana, et torno a citar a tu mateix, em faré un fart de citar-te, Està bé. Comentes, ara això no tinc clar on ho he llegit, mal fet de no apuntar-m'ho, però comentes que la novel·la també és un homenatge a Roberto Bolaño. Ens expliques una mica aquesta idolatria cap a aquest autor? Bé, no es pot explicar, perquè és com els actes de fe. Vull dir, tu hi creus o no hi creus, no? I jo crec en Déu Totpoderós, que és Roberto Bolaño, que és el millor escriptor del món, i puc fins i tot entrar com combat a ultrança en qui vulgui discutir el contrari, però no ens barallarem per això. Clar, la gent ha fet... Jo el que no entenc és com la gent ha fet portades, informatius i coses d'aquestes sobre Maradona, que al cap i a la fi és un jugador de segona fila. Jo tampoc ho entenc. I en canvi, sobre Bolaño no es va fer aquest desplegament, no?
tampoc s'ha fet sobre la Montserrat Carulla, que crec que s'ho mereixia molt més que el pobre Maradona, i fins i tot que el pobre Bolaño, perquè som un país molt estrany. Bolaño va ser una fixació que va començar quan va caure a les meves mans, i no sé ben bé com ni per què ni qui me'l va deixar, un llibre que es diu La literatura nazi en Amèrica, que és on Bolaño s'inventa tot un seguit de personatges possibles nazis que van viure allà refugiats a Amèrica del Sud. I jo vaig quedar al·lucinat veient que podia fer coses molt xules i que tenia a les meves mans un narrador diferent. A mi la literatura sud-americana m'havia interessat molt perquè als 15 anys vaig tenir un profe, a segon de BUP, que era un profe meravellós de literatura, que començava omplint la pissarra de títols. I deia, vostès poden escollir qualsevol d'aquests títols i n'han d'escollir 3 i han de fer 3 treballs. I un quart, que és obligatori, que serà l'únic que tal. Jo els dono la llibertat en el 75%, i l'altre 25% els obligo a fer un treball. Era sobre el perseguidor de Julio Cortázar. Llavors Julio Cortázar es va convertir en un escriptor fonamental per mi, però crec que Bolaño va ser l'escriptor que tancava el boom llatinoamericà i obria una cosa nova. I vaig començar a buscar-lo i resulta que a Mallorca no el llegia ningú. No el llegia ningú més que la persona que em va passar aquest llibre, que no me'n recordo qui era. Però recordo que del primer llibre d'Estrella Distante, la següent novel·la que publica Bolaño, el seu editor diu que se'n van vendre prop de 900 exemplars. I a Mallorca se'n van vendre només 2, que era el d'un amic meu i el meu. I jo vaig començar a buscar Bolaños, em vaig fer superfan seu i m'ha encantat la manera d'escriure. Vaig aconseguir llibres que ara estan bastant ben provats, perquè vaig aconseguir la primera edició de Consejos d'un discípulo de Morrison a un fanático de Joyce, que era de l'editorial Antropos de l'any 84, que és el primer premi que guanya. Vaig aconseguir La pista de hielo de l'any 93, també en una edició d'àmbito cultural del Corte Inglés, que estaven tirats en caixes de magatzems estranys, i me'ls va aconseguir una llibretera fantàstica que hi havia a Mallorca, que me'ls buscava els dies que jo sortia de l'Ajuntament de fer... Com a periodista estava cobrint la comissió de govern i la gerència d'urbanisme. I entre mitges, per poder sobreviure en això, fèiem un ritual els periodistes, que era anar a comprar un llibre i anar a esmorzar a Can Joan de Saigo i fotre'ns un gelat o una xocolata, depenent de la temporada, per poder sobreviure en aquella cosa tan horrible de la comissió de govern. I clar, Bolaño es va convertir com un port, un refugi, i aleshores vaig decidir que si havia d'incloure algú a qui fer-li un homenatge a la novel·la, fos aquest escriptor que dona pistes per la resolució dels crims. Perquè penso que la novel·la negra també hem de fer actes de reivindicació, hem de fer metaliteratura, hem d'ajudar-nos a crear tradicions, ajudar-nos a que les novel·les s'interconnectin unes amb les altres, i també amb les pel·lícules i amb altres arts, i que d'alguna manera tot sigui un gran consum cultural, que d'un llibre has de sortir amb ganes de llegir-ne molts altres. Molt bé. Montse, hem parlat del principi de la novel·la, que l'emplacem a Osona i de la Valentina, però tu també ens fas viatjar molt a moltes altres ciutats. No esgarraré el llibre, però principalment a Basilea i al nord de Rússia. Són els dos grans. Sí, jo també crec que es pot viatjar més llegint a vegades que viatjant. Jo he viatjat molt, però he trobat a vegades que les descripcions d'una ciutat en un llibre et donen més que inclús quan tu ho visites. Jo soc molt viatgera i jo volia que el personatge de la Valentina Palau i que l'acció sortís de Catalunya, perquè una de les raons de ser de la novel·la és que es vegi que a vegades no n'hi ha prou amb la policia i que a vegades es necessitaria tenir alguna cosa més. Aleshores jo ho volia internacionalitzar. Vaig passar per Basilea, a Basilea hi passa la major part de l'acció, o l'acció més important. És una ciutat que conec molt bé i que m'agrada. I llavors vaig pensar que seria bo que l'acció estigués en un lloc on jo pogués, no només perquè hi ha temes que són molts de Suïssa, com pot ser el blanqueig de diners, hi ha diferents temes de la novel·la que és bo que passin allà, sinó perquè com que hi havia molta acció en aquesta part i jo la conec, la ciutat, per mi va ser més fàcil també muntar-ho i que es veiés una mica tot com anava en aquell lloc. Llavors, el fet d'anar a Rússia era perquè al rerefons de la novel·la
passa per una màfia russa, amb la qual era evident que més tard o més d'hora havia d'anar cap allà. I també perquè volia demostrar una mica allò que dèiem abans, de que els diners arriben on a vegades no es pot arribar. No és tan fàcil anar a Rússia. En canvi, la Valentina se'n surt. Una mica era aquesta la raó d'anar a Rússia, però en general sí que volia que sortissin del que és Catalunya i del que són els Mossos. Per això també vaig dotar una mica l'altre personatge d'un cert estatus que li permetia seguir-la. Sebastià, jo t'he llegit molt, t'he anat seguint en moltes novel·les diferents i ara m'hauràs de corregir si m'equivoco, però he detectat una característica que és molt teva, que és fer apologia de la literatura dintre de la literatura. En molts dels teus llibres he detectat que parles de personatges amb estudis literaris o d'altres llibres, o fins i tot recordo, per exemple, a Hotel Metropol parlaves de la revolució cultural. Sempre he vist aquesta teva vena reivindicativa literària i aquesta no hi he trobat l'excepció. Continues fent servir una mica aquest joc metaliterari, per dir-ho d'alguna manera. És expressament o és d'efecte professional, això? No ho sé, sincerament. És a dir, jo crec que Ernest Hemingway sempre deia que no havia escrit ni una línia que no hagués viscut. Encara que feia trampa, perquè per ell llegir els germans Karamazov era com haver-ho viscut. Vull dir, ell sempre deia que tots els llibres que llegeixes també els has viscut, no? I clar, a mi m'és fàcil, d'alguna manera, per tots els anys que jo m'he dedicat al periodisme cultural, per el meu entorn, que està ple de gent que conec, tots vosaltres, no? Que esteu plens de gent que conec que escriu, que es dedica a l'edició, etc. M'és molt fàcil posar aquests personatges a dintre perquè els coneixo molt bé, no? I perquè d'alguna manera els seus problemes són els meus problemes i també reflectir una mica aquesta problemàtica i fer una mica de taca d'oli a vegades també és interessant i també és xulo. I després hi ha un altre escriptor que també m'agrada molt i que no em canso també de reivindicar-lo, que és l'Enrique Vilamatas, i l'Enrique Vilamatas només escriu llibres sobre escriptors. I els llibres sobre escriptors, els escriptors ens encanten. A la gent en general no. La gent en general no tenen gran èxit de vendes, però a la gent del mundillo, els llibres que parlen sobre llibreries, sobre editors i sobre escriptors ens encanten, no? I llavors vaig dir jo, home, per què no pots fer això? A més, amb novel·la negra. I per això els vaig ficant per dintre des de sempre. I en les novel·les que no són negres també. Sempre apareixen això. I sempre apareix algun periodista. Sempre. Això sí que és... A totes les novel·les ha d'aparèixer com a mínim un periodista per fer reivindicació de com hauria de ser un ofici que malauradament molt poques vegades és com hauria de ser, no? I per això els incloc, però ara m'ho has fet veure tu, Vull dir, jo els incloc d'una forma natural, no allò de dir ara ficaré el periodista que fico a cada novel·la, sinó que... No vull dir que em soni artificial, tot el contrari, però he detectat... Però jo no m'havia donat compte que a totes hi era, però ara que ho has dit tu i he pensat una mica i dic, sí, és que a totes hi és, saps? Desprèn, o sigui, la idea que jo n'extrec és que tu sents amor per la literatura. Sí, clar. I l'aboques a dintre dels llibres. Bé, és que jo crec que si no sentim amor per la literatura que estem fent llibres, no? Vull dir, no, evidentment. Jo tinc una altra estadística d'aquestes demolidores, perquè te'n vagis més deprimida a casa, em sap greu, no era l'intenció. Però quan jo feia classes d'escriptura a un centre cívic de Barcelona, vaig comprovar que hi havia un 35%, 35, que és una bestiesa, de la gent que venia que em deia que li agradava escriure o que volia escriure perquè no li agradava llegir. I molts eren periodistes a l'atur... No és un oxímoron, això? Sí. Molts eren periodistes a l'atur o gent que havia fet alguna carrera més o menys de lletres i que volien fer una catedral del mar o pegar un pelotazo fent un llibre i tal. I jo els vaig dir, és que sense llegir no podeu fer res, però a més, encara que llegiu tampoc aconseguireu una cosa d'aquestes. Lo normal és fracassar en la literatura. No? Vull dir, la gràcia és aquesta. És a dir, lo normal és perdre premis literaris, lo normal és vendre pocs llibres, lo normal és haver de tenir una altra feina per poder menjar o haver de fer 1000 feinetes vinculades a la literatura per fer un souet al final de mes. L'excepció és poder viure dels llibres, no? Però, així tot, no volem deixar de fer-ho, no? Tot i saber que estem abocats al fracàs, no? No al fracàs conceptual, sí. L'èxit és fer el llibre que tu vols.
Si després es ven, meravellós. Però el fracàs comercial, diguéssim, el poder viure d'això, és gairebé segur. Saps? Vull dir... Gairebé segur. Avui trobaran un vessal de llàgrimes. No, però en canvi, si tu escrius... Si tu fracasses comercialment tota la vida, però has aconseguit escriure un llibre que no és en els teus prestatges i que et deixes satisfet a tu, has triomfat. No? Ho fem per això. Escrivim per això, no per res més. Escrivim per això i per fer feliç algú més. Si algú més també llegeix un llibre i és feliç amb allò que tu has escrit, ja està, ja estàs pagat. Si una sola persona, que una sola persona sigui més feliç gràcies a allò que tu has escrit, i més feliç no vol dir més happy, més no sé què, no. Vol dir, l'has commogut, ja has omplert, ja està, ja tens això. Si a sobre em vens com per poder pagar-te un sopar a final d'any, doncs collonut. Més que tens, sí, totalment d'acord. Montse, en el teu cas, sí que també hi he pogut veure molt de tu en el llibre, tot aquest món de la moda i el luxe en què tu treballes, ho has abocat en la Valentina i de fet m'has fet fer un treball d'investigació monumental perquè jo desconeixia la gran majoria de marques i he vist que mai me les podré permetre. Hi ha algunes d'inventades, Jo suposo que una mica és la deformació professional que parlava abans ell. Ell coneix molt el món dels llibres i li posa. Jo conec, i crec que tots els escriptors en general parlen del que saben, perquè és el que et sents còmode i és el que penses que pots opinar potser amb més propietat. Sí, evidentment, ja començant per la primera pista que es dona, s'involucra molt el món de la moda, el món del luxe, de les relacions, de grans empreses, que és una cosa que, si no fos per la Valentina, no podria tirar endavant. Els Mossos d'Esquadra no se'n sortirien d'això. Aleshores, sí, i igualment, quan me'n vaig cap a Basilea o quan me'n vaig cap a Rússia, tot això es va veient. Hi ha alguna marca que també és inventada, no és tot. Igual que hi ha algun poble que és inventat, hi ha coses que no són... Però bé, en realitat, quan tu estàs escrivint, és que ve ser el mateix que diu ell, és que tu estàs disfrutant, tu estàs gaudint d'allò. És un vici. Jo tampoc espero grans coses, però no deixaré d'escriure per això, perquè no he deixat d'escriure mai. I aleshores què escrius? Escrius el que et surt, el que coneixes. Les persones que tu poses són persones que estan en la teva ment, perquè tenen unes característiques que tu domines en el teu dia a dia. I una mica, doncs, esclar, segur que hi es veu. Jo, si m'ho deixes, Irene... Només faltaria. No, només això, d'alguna manera, reivindicar que jo crec que és el mateix que pensa el Miquel Esteve, que hauria de ser aquí amb nosaltres, i malauradament per les circumstàncies derivades del coronavirus, etc., doncs no pot ser aquí, però el Miquel és una persona que venia del món de l'economia i ho va deixar tot per dedicar-se a la seva finca agrícola que té a les terres del sud, on és molt feliç fent fruita dolça, fent taronges i fent oli, un oli excepcional, us el recomano molt, i guanyant temps per poder escriure, no? Vull dir, i això està molt bé, o sigui, aquesta ambició, i ell escriu també del que millor coneix, no? de la seva zona, de la seva terra, etc. I ho trasllada a les novel·les sense l'ambició de poder escriure trames també universals a la vegada, no? I crec que valia la pena que, ja que no hi és, com a mínim, hi féssim esment, no? I tant, i a la seva novel·la El misteri de Richard... d'Arthur Rimbaud, ara confonia les inicials, Arthur Rimbaud, que a més va guanyar el Premi Mallorca de 2020. Bueno, 2019 que es va donar el 2020. Es va donar a finals del 2019. Exacte. I jo estava al jurat i em va encantar la novel·la. Vull dir, va ser una cosa que tots els membres del jurat ens va encantar. I quan vam obrir la plica vam dir, ostres, quina gràcia que sigui algú que amb una trajectòria així... llarga al darrere i que aposta per una literatura que no és precisament la més convencional, no? No, totalment. A més, ell barreja també molt el món, o sigui, un fet real amb un misteri, evidentment,
i un món inventat per ell mateix i traslladat a les seves terres. Sí, això és la gràcia. I a més també fa una novel·la metaliterària. Totalment, totalment. Aquí a mi m'ha tocat molt el cor per això. I una apologia a la literatura, també. Clar, sí. Torno a Un dia antic. Hem parlat de qui era aquest... Bueno, no, qui era no, perquè no ho sabem, però hem parlat de la figura aquesta d'en Jack l'Esbudellador de Lisboa, el carnisser, el que sigui. En quin moment decideixes barrejar una trama molt negra, en el sentit de que, perquè a la teva trama policial hi ha molta crítica doncs a l'abús de poder, a l'especulació, diferents crims, malauradament molt a l'ordre del dia, amb una trama molt més misteriosa, gairebé et diria, de terror gòtic, no? Perquè potser aquest Jack Esbudellador original de Londres el tenim molt relacionat a època victoriana, terror gòtic i així. En quin moment decideixes que aquests dos mons poden casar? Bé, jo en realitat volia començar escrivint sobre el Jack l'Esbudellador de Lisboa, però clar, com escrius sobre una cosa que els portuguesos ja han trillat molt a nivell periodístic, no? On no tens un final, no hi ha resolució del crim, per tant, tampoc pot ser una biografia, ni que sigui una biografia inventada, no? Els casos estan oberts, però d'aquella manera, i tampoc hi ha... O sigui, se n'ha escrit molt, però hi ha un silenci també molt gran, no? Perquè és un fracàs com a societat. A més, el crim és relativament recent. És un crim relativament recent, etc. I després hi ha aquesta gran por, també hi ha un cert recel, un cert, no sé com dir-ho, de pensar que potser s'ho mereixien les víctimes. No? És una cosa que em vaig trobar, que em va semblar molt dura, el fet de dir, bé, són prostitutes i són yonquis i són sidoses, no? I dir, bueno, a qui li importa, no?, una mica, i això em va fer pensar molt en que som molt hipòcrites encara com a societat, no? Aquí es perd un boletaire i perdem el cul per anar a buscar-lo i, en canvi, ningú diu res de la gent que està internada en els CIEs, per exemple, no? O poca gent ho diu i poca gent li preocupa. Tenim dues vares de mesurar, no? 10.000 persones en un camp de concentració, i dic camp de concentració a Lesbos, i no dic camp de refugiats perquè no ho és, no? O a Canàries, i en canvi ens preocupem, que no dic que no ens hagin de preocupar, però ens preocupem sobre si aquell gosset perdut a un poble no sé on ja l'han trobat o l'han deixat de trobar. I clar, jo volia començar explicant aquesta història, però no podia explicar-la. No tenia elements, no soc portuguès, val? És un tema que jo crec que això ho ha d'explicar un portuguès, perquè és un drama seu. No tenia tampoc la manera d'entrar-hi, i aleshores vaig dir, mira, ho posaré com a trama secundària i invento una trama principal per poder explicar això. I quin és el joc? Doncs fer que el trauma d'aquesta ferida traumàtica per molts de portuguesos, per aquesta impossibilitat de resoldre els crims, marqui en el policia que està investigant la trama real. Clar, això no ho hem dit, però el cas d'aquest d'en Jack l'Esbudellador toca molt de prop el policia principal de la trama, perquè d'alguna manera està vinculat en la seva vida real. Sí, clar, el Joao de Luz és un personatge, és un policia que ve del Bairro Alto, però en aquest límit de que en un moment donat ha de triar entre ser delinqüent o ser policia, com passa a molts barris deprimits, no?, en molts casos, i ell està marcat per aquests assassinats per una història d'amor, no? Un amor una mica fins i tot, i mig incestuós, fins i tot, no? I fins aquí podem explicar, perquè si no... No caldria... No hem de fer aixafades de guitarra. Exacte. Montse, hem parlat molt de la Valentina i dels inicis de la novel·la i així, però hi ha un altre personatge... Bueno, n'hi ha molts de personatges de la novel·la, però n'hi ha un altre que també és molt interessant, que és en Martí Alemany. I dic que és molt interessant perquè és totalment el contrari de la Valentina. Suposo que també per això xoquen tant en la investigació. Imagino que això ja està fet expressament, perquè la relació aquesta és potser de les parts més potents, més enllà de la trama, dintre de la novel·la. Sí, evidentment la Valentina necessitava una contraposició i, a més, jo volia que fos una història de Mossos d'Esquadra, tampoc volia que fos una història de... Aleshores se li havien de posar uns límits. L'inspector Martí Alemany és efectivament el que li posa aquests límits i, per tant, estan constantment a la brega i, a més, dona una mica de joc, aquesta parella.
Està molt bé perquè cap al final del llibre cadascú va una mica a la seva i es veu que es complementen, de fet. Que un sense l'altre tampoc arriben massa enlloc, no? Aleshores, sí, jo penso que és una parella d'inspector i mossa d'esquadra novata, que ho fan molt bé, de fet. O sigui, es van contraposant. Jo vaig muntar la història una mica perquè fos així, no perquè hi anés ara un ara l'altre, ara un ara l'altre. I cap al final, quan ja entrem en el moment de la resolució, es separen els dos camins i es veu que es necessitaven els dos, realment. Clar, si fas l'anàlisi, la tenim en ella, que és la novata acabada de sortir de l'Acadèmia dels Mossos, però té tot el poder econòmic que necessitaria qualsevol cas criminal disposar. En canvi, ell, que té tota l'experiència que necessita, no té tots aquests recursos que ella té, no? I una mica el joc aquest. Una mica és aquest joc. També intervé el fet de que a les primeres pistes del crim, ni que tingués poder, possiblement haguessin passat per alt amb una persona que no estigués dintre de l'entorn de la Valentina, que no estigués en el món de la moda o que tingués diners. I sí, i evidentment llavors hi ha la part en què l'inspector aplica els procediments policials que s'han d'aplicar i que no entén què fa ella i ella no entén què fa ell. Una mica hi ha aquest joc. Jo penso que està ben resolt, això. Volia que fos un contrast. Perfecte. Sebastià, en el teu llibre la gran majoria de capítols estan escrits en primera persona a través del Joao. Em sap greu, no sé fer aquesta A. No pateix. Què t'aporta aquesta primera persona a la novel·la, a tu com a escriptor o a nosaltres com a lectors? Creus que... O sigui, tu tries conscientment aquesta primera persona? Sí, això potser és una de les poques coses conscients que hi ha en el llibre. Sí, la història havia d'estar explicada en aquesta primera persona perquè hi ha aquest dolor del Joao, que apareix més tard, no apareix a la primera, no apareix al primer moment, però es va trobant, no? I l'única manera de fer-lo creïble era precisament utilitzant aquesta primera persona per, diguéssim, copsar-lo amb tota la seva intensitat. I efectivament vaig escollir aquesta veu també perquè una primera persona moltes vegades implica que hi ha d'haver alguna cosa important a explicar. Ningú fa una novel·la en primera persona per dir avui he anat a comprar al mercat i he portat pebrots i tomàquets, adeu. No? Se suposa que si comences una novel·la així és perquè quan has anat al mercat ha passat alguna cosa extraordinària, no? Sempre quan expliquem les històries, que tothom les expliquem sempre en primera persona. Vull dir, és la manera més habitual de narrar. El que passa que després quan ens posem a fer literatura moltes vegades posem la tercera, no sé per què, però quan expliquem les històries oralment dius, ei, saps què m'ha passat? I se suposa que ha passat alguna cosa interessant, perquè si no comences amb aquesta frase amb un altre interlocutor, no? Com a lectora, jo em sento més propera a l'acció. És el que té la primera persona. La primera persona aporta un grau... També té limitacions, en el sentit que, per exemple, no permet saber què fan els altres personatges, tot i que fas la trampa després d'incloure algun capítol en tercera per poder veure el que no pot veure el Joao, no? Per tant, has d'estar focalitzat sempre veient el que veu ell, però dona aquesta proximitat, aquesta calidesa, i estem molt acostumats també ara ja a llegir històries negres en primera persona, que són, jo diria que potser el 70% de les que s'han escrit al llarg del temps. Montse, el teu llibre, més que potser negre entès com a l'etiqueta aquesta prototípica, jo tiraria més pel thriller, perquè tens una acció molt trepidant, hi ha unes escenes de descripció molt ben fetes, però amb molta dosi d'acció. Fins i tot ja a nivell cinematogràfic te les imagines molt, no? Doncs com haurien d'estar fins i tot rodades. A mi que m'agrada molt el cinema, jo veia ja allà un James Bond voltant per allà a prop. T'ha costat molt entrar dintre d'aquesta acció tan poc pausada? La veritat és que no, perquè la novel·la està molt treballada a l'estructura.
Aleshores, això dona molta agilitat. Sí que és cert que quan estàs descrivint un lloc, descrivint un personatge, perquè fas molts canvis d'escena, sempre hi ha d'haver una certa pausa que a vegades inclús s'agraeix, no? Però, de fet, sí, és un thriller. Jo penso que és més una novel·la policíaca, entre novel·la policíaca i thriller, que una novel·la negra purament, tot i que hi ha determinats moments que les descripcions, quan es descobreix el primer cos, que intentes que realment es vegi que és una novel·la negra. No? Però en realitat és un thriller, és un thriller i molt visual. Amb això penso que tens raó. Jo vaig voler fer visual també i de fet si miro tot el que he escrit jo em sembla que sempre he tingut una certa tendència a que la gent veigués el que estava passant. Perquè jo penso que això és el que ens agrada amb els lectors, almenys jo gaudeixo molt d'això. Quan tu llegeixes un llibre, tu t'estàs imaginant, t'estàs fent la teva pel·lícula mental dels llocs, de les situacions, dels personatges, i si t'ajuden, doncs és més fàcil, no? Aleshores, jo penso que una mica és un thriller barrejat amb novel·la policíaca, perquè tot ve empantat per aquesta acció que està molt ben programada. O sigui, jo la novel·la la vaig escriure de cop, per dir-ho així, però ja hi havia una història de rerefons escrita, per mi també. I llavors el que vaig fer va ser agafar-la i estructurar-la, com si fos un guió cinematogràfic, o sigui que sí. Té aquesta tendència a la visualització i a que sigui un moviment que la gent pot anar seguint. Va, doncs anem acabant, que ens queden els últims 5 minuts. 2 preguntes per cada un. La primera, la mateixa per tots dos. Projectes de futur. Sé, Sebastià, que estàs ara molt enfrescat amb la nova novel·la que acaba de sortir, intentant, amb les promocions i així, dintre del que es pugui fer amb les circumstàncies. Les no promocions. Sí, de moment, o virtuals, o no sé com s'han de fer ja. Però tens alguna altra cosa al tinter? Bé, sempre tinc moltes coses al tinter. La primera és intentar acabar de promocionar aquesta novel·la de la manera que es pugui, perquè tots els plans que teníem de moment estan parats. Per exemple, jo tenia pensat fer un après-ski, no? Una novel·la que es diu El rei de la Cerdanya, doncs tenia tot el sentit del món baixant de les pistes de la Molina, per exemple, fer un dissabte a la tarda unes presentacions a les pistes o Puigcerdà o algun lloc així tal. De moment no sabem si s'obriran les pistes, per tant... Tampoc hi ha neu, eh? Sí, ha nevat força. Ha nevat, ara? Ha nevat força. Perquè la setmana passada vaig passar per allà avui ha nevat força. Es veu que, com a mínim, a Valter hi ha 50 centímetres de neu nova. Per tant, ja podríem començar a fer alguna cosa, però sembla que de moment no està previst que s'obrin les pistes. I clar, ens hem de reinventar com vendre les novel·les. I després, clar, hi ha tot el projecte de Chandri, que em du bastanta feina, perquè hi ha moltes coses que jo desconeixia del món de l'edició, coses apassionants com haver de demanar els dipòsits legals, no? I altres coses... Apassionant i una mica medieval, a vegades. Burocràcies molt fàcils de fer, totes online, totes senzilles, sí, és així. Però vaja, ens en sortirem i una mica és això. Vaig escrivint coses i ja veurem què passa amb elles. Perfecte. Montse, coses al tinter? Doncs sí, perquè de fet l'Àngel Negre és una cosa que ha sortit de molts anys de treball i que la intenció és que tingui continuïtat, que aquest personatge es pugui fer en diverses novel·les més. I sí, estic treballant. Perfecte. I abans de posar els caputxons en els micròfons, us he donat deures i us he demanat que em diguéssiu quin seria el tuit que definiria la vostra novel·la que hem presentat avui. Un altre dia antic i l'Àngel Negre. Quin seria el tuit? El meu seria si Bolaño hagués escrit de Lisboa, hauria escrit aquesta novel·la. Fantàstic. Montse? Doncs què passa quan els diners i el poder volen descobrir qui ha fet un assassinat? Molt bé. Doncs ho deixarem aquí. Només recomanar les lectures d'Un altre dia antic i l'Àngel Negre perquè valen molt la pena. 2 novel·les totalment diferents, però alhora que no es poden perdre, evidentment.